Ara això ha d'anar així, no? Ha de donar la volta. Valent. Això anirà així. Vale. Llavors, per evitar que ens faci aquest gesto d'aquí, farem un truqui, que és tirem els centímetres de costura cap a la vista, centímetres de costura cap a la vista, vale? I farem per aquí sobre, vale? I anirem estirant la tela, aixafant, centímetres de costura cap a la vista, vale? I anirem cosint, fins que arribarà un moment que no ens hi passarà la màquina, però no passa res. Costures cap enfora. Poquet a poquet, sempre assegurant-nos que les costures estan cap a aquesta banda. Fins que no puguem més, traiem.